Fa uns anys vam començar l'experiència de conèixer les restes dels nostres avantpassats. Per mi l'arqueocasal és interessant. Per mi és molt emocionant. A mi és un lloc on puc aprendre mentre treballo. És un casal que no es troba a tots els llocs. Un lloc divertit. On pots aprendre moltes coses. És genial. Aquest any repetim l'experiència. Ei, vine. Vine. A l'arqueocasal d'Olèrdola. És molt divertit. Descobreix una ciutat medieval. Au, vine.